Estem al Centre Social Ocupat La Dispersa, que és un centre social que està en el barri del Raval, que vam ocupar fa 6 mesos, i bueno, en el qual desenvolupem activitats de sinergies amb el barri, de sinergies amb col·lectius. Avui ens hem volgut centrar en un dels debats que creiem que és imprescindible en l'actualitat ara de Catalunya, concretament, que és la independència i en el sentit de com està afectant tot el moviment independentista també els moviments socials que van sorgir doncs, una mica en el paraigües del 15M. No? Volem saber quina és la interrelació que hi ha entre els dos moviments o les dues tendències i plantejar una mica, per això hem convidat a quatre persones que són doncs, representatives de col·lectius i de tendències i el debat que farem avui serà doncs, una mica conèixer quina és aquesta interrelació que hi ha entre independència i moviments socials i 15M. De banda, jo crec que aquest auge del sobiranisme respon al fracàs que està en la reforma de l'Estatut. La reforma de l'Estatut i el seu fracàs estrepitós ha fet que altres sectors de la societat s'adonessin doncs, que reformar Espanya doncs, fos impossible. La reforma de l'Estatut, una reforma ja extremadament limitada, això va al Congrés i retalla, llavors retalla el Tribunal Constitucional i per tant hi ha com aquesta sensació de que no es pot anar més. Traslladar aquest deute o territorialment, és a dir, a altres països, o sigui, l'acumulació per despossessió també es dona per depredació de recursos naturals, per depredació de recursos mediambientals que no són estrictament del continent europeu, o per la desplaçament del deute temporalment, és a dir, tot el sistema d'endeutament domèstic, les hipoteques, etcètera, no és una altra cosa que intentar desplaçar aquesta crisi dintre del propi cos social endeutant a la societat.